gaire gent últimament. Estic content que hi torni a haver convidats a la casa. Gràcies. Com se diu? Ben senyora. Gràcies, Benson. No. Ben senyora. Em dic Ben senyora. Ben senyora? Sí, senyor. James senyor, Ben senyora. James senyor? Sí, senyor. James senyor, Ben senyora? Sí, senyor. Que estrany. Era el nom del meu pare, senyor. Com es deia el seu pare? Estrany. Estrany Ben senyora. El seu pare es deia Estrany Ben senyora? Deixo estar, Dicky. Ja n'he tingut prou. Ja hi som, doncs. L'habitació de la difunta senyora Twain. Va morir aquí, pobra. Déu meu. De què va morir? Es va assassinar ella mateixa mentre dormia. Es va suïcidar, doncs? Oh, no. Va ser un assassinat, senyor. La senyora Twain s'odiava ella mateixa. La tenim tancada, aquesta habitació. I com és? El senyor Twain l'estimava moltíssim. Ha conservat l'habitació tal com era la nit que es va escanyar ella mateixa. Ja fa 9 anys. A la senyora li encantava l'habitació. Deia que era l'habitació més alegre de la casa. Ah, la porta. No, ha estat la senyora Charleston. Em pensava que era aquí amb nosaltres, senyor. Hi soc i no em quedaré a dormir en aquesta habitació tan bruta. Bruta? No s'hi amoïni, senyora. La netejaré durant el sopar. Gràcies, Ben senyor. Senyora. Què? Ben senyora. Senyora?